Què et passa? Res. Acabo d'insultar una noia. L'Aleix de sempre. Se la veia tan tranquil·la, tan modoseta, que m'han vingut ganes de fotre-li bar. I per què no ho has fet? I per què no et clavo un mastegot? Qualsevol dia et carregues algú. A tu el que et passa és que vius a massa pressió. Ens passa una mica a tots. Tots fem coses fora del corrent. Jo no faig res. Estudies per ser un bon advocat, que és pitjor. I la carta que vas enviar als teus pares dient que t'havien segrestat, què? Va, era una broma. Broma, no ho sé. No et va privar de demanar-los un rescat. El que passa és que ens hem de defensar com podem. Si visquéssim en una societat oberta... Deixa'm parlar. Sí, deixa que el noi s'expliqui. Si aquesta fos una societat oberta, podríem fer una obra molt constructiva, però ara no. Ens assenyalen el camí, ens tenen vigilats i acorralats. I ens prohibeixen tenir cap mena d'iniciativa. A mi m'agradaria que em diguessis què és una societat oberta. La que ens permet manifestar la nostra disconformitat sense haver de recórrer ni el comportament asocial ni actes estúpids i gratuïts. I quan et deixin parlar, estimat amic, què collons faràs amb els teus discursos? Una societat política, entre cometes, mai no et deixarà fer res que no hagi estat programat. La política és inevitable. O potser li fa el teu conformisme. Ara que la humanitat podria trobar fàcilment el benestar i la llibertat, la política encara ens imposa la guerra, la desigualtat i la misèria. Què volen prendre? Un conyac. Un vas de llet freda. Hola. Hola. És el darrer dels Rollins. Una meravella. Un veritable himne. M'han dit que la situació empitjorarà. Per què? Potser per això de Molina Costa. Mireu, els delegats de la conferència del desarmament. Un d'aquests dies s'hauran de reunir en un casal de vells. A mi, més que l'edat, em preocupa el tancament que demostren. Diuen que ens fan cas, però ni ens escolten. I quan protestem, què aconseguim? D'una banda criden comunisme, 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 i els altres criden desviacionisme. Hola, desviacionisme. I mentrestant el món es va momificant. No exagerem. Hi ha coses que canvien. No tan sols les formes de govern, sinó també els pobles, que evolucionen. No ho sé, però la pressió creix. I un dia la caldera rebenta. Cal posar-li un pegat sigui, com els gitanos que les estanyen. Però després el procés comença de nou. En el fons també ets un escèptic. Si ens hem de passar la tarda discutint, jo foto el camp. Per què no parlem de dones? Tu ets un calent. Se'n diu un home erotitzat. El que jo volia dir-vos és que tothom busca l'equilibri, sigui com sigui. N'hi ha que ho fan amb el treball, d'altres amb les drogues. L'essencial, però, és trobar l'equilibri d'una forma o altra. És necessari. Estic parlant des d'un punt de vista purament biològic. Doncs merda per la biologia. Ho veus? Altre cop l'equilibri. A propòsit, Aleix, què hi ha de les 50.000? Aquesta nit ho sabré.